alla putunejada che tindrà lloc poc temps. Jo penso que és molt important perquè així ens podem parlar d'una cosa que tothom vol aquí al Conservatori de la Música Català i que tothom, el món cultural de Barcelona fins a Salsa, tothom tend de pensar que si no tenim aquesta tradició, una altra llengua, la nostra llengua, llavors hi ha un sac de coses que dispareix. Una cultura porta un poble i aquest poble català tend de ser més endavant, perquè si no no tindrem que una cultura internacional, però no una cultura, aquesta cultura que ha fet que nosaltres estem aquí i treballem la terra que hem fet.